Segona conversa d'aquesta tarda-nit. Jo crec que és molt especial aquesta, la següent també, però aquesta és molt especial. L'hem titulat Plenament actives, en la part fonamental de la Fundació. Hem parlat molt de ciència, però també és l'acompanyament, l'acompanyament a persones diagnosticades d'Alzheimer. I ajuntarem dues persones a dalt l'escenari. D'una banda, l'Isabel Ferrer, que ens podrà donar el seu testimoni en primera persona, d'una persona diagnosticada l'any passat d'Alzheimer, i que ara l'escoltarem, i també la Glòria Mas, que és neuropsicòloga i coordinadora d'intervenció i gestora de projectes de l'àrea social de la Fundació Pasqual Maragall. Isabel, Glòria, no sé on sou, quan vulgueu, mira. Nervis? No. No. Bueno, sí, una mica. No, home, però ara el piano ho ha destensat tot, no? Sí, perquè he cantat. Això. Has cantat? Sí, perquè tu no saps que l'Alzheimer, les cançons antigues, són les que més recordem. I, per exemple, el programa que vaig jo, que és de La Pedrera, ens fan treballar cançons antigues i les modernes, perquè la memòria antiga és la que tenim, però l'actual no. O sigui que m'ha anat de conya. La Isabel, que té professora tota la vida. Isabel, explica'm, el diagnòstic va ser l'any passat, no? Sí. Però tu ja veies que alguna cosa, no? Sí, jo penso que l'Alzheimer avisa. Si tu t'escoltes, t'avisa. Perquè tu hi ha coses que veus que passen i no són normals en tu. I sobretot va ser un dia molt especial que vaig anar a missa i de cop i volta va haver un lloc que dic, aquí què ha passat? I al cap d'un any de temps igual dic, tinc que buscar un psiquiatre o algú que m'ajude, no? O sigui, que tu que vas a missa sempre no recordaves algun... Sí, lapsus, saps? O sigui, que l'Alzheimer, si mos escoltem, t'avisa. Llavors vaig anar amb el psiquiatre 4 anys i em deien, no, és de l'edat, això és normal. I dic, doncs què puc fer? Em va dir, doncs escrigue. Bueno, doncs ja està. Llavors vaig pensar, doncs tinc que buscar algun especialista d'Alzheimer, perquè pensava això. I llavors vaig buscar un especialista, el doctor Ramos, i em va fer les proves i em va dir, bueno, sembla que hi ha la cognitiva està una mica així, però jo li vaig dir, però hi ha alguna altra manera de saber si el tens o no el tens? I em va dir, sí, la punció lumbar. I jo, amb la meva veïna, que som molt amigues, me va acompanyar a la punció lumbar i el dia 5, amb el meu fill, anem al metge per rebre el resultat. I, clar, pregunta com t'ha anat tot això, i jo li pregunto si tenia les proves, i sí. I el resultat era Alzheimer. El meu fill i jo ens vam quedar en xoc, jo el mirava amb ell, a mi em tremolava tot, perquè encara que tu et sembla que pots tindre, a tu no et pot passar. Passarà als altres, però a tu no. Com som, que sempre pensem que qualsevol cosa, és igual que sigui, és pels altres. Sí. I, bueno, amb el meu fill va dir, s'ha pogut equivocar en les proves? Diu, la punció és, si està, i ja està. Ha passat una mica més d'un any, Isabel? Un any, però va ser el 5 de juliol. Sí, doncs mira, un any i mig, pràcticament. I tu has fet una cosa, entre moltes altres coses, perquè ets molt activa, que és escriure un diari de tot el primer any, de 5 de juliol a 5 de juliol. Sí. Perquè, clar, quan te donen el diagnòstic, després quan vam sortir de la consulta al meu fill, això vull que quedi molt clar que la família és fonamental, ens vam abraçar i jo, l'abraç del meu fill, d'aquella força, d'aquell amor, li demano a Déu que no l'abandoni mai, perquè és tan fort i tan maco que i va dir, tranquil·la, que junts ho superarem i ara vés a casa tranquil·la perquè tenim una reunió i a la nit ja en parlem i madurem una mica el diagnòstic, no? I així ho vam fer. Però el dia següent, què passa? Que ve el dol. El procés del dol de dir, a veure, m'han diagnosticat
una enfermedad d'Alzheimer, una enfermedad de la ment. I la ment ja sabem que hi ha poc que és desconeguda. I la paraula Alzheimer és com un estigma de la societat. És el que passa encara amb el càncer, no? Que són paraules que estan molt marcades, però no vol dir que no hi hagi vida després del diagnòstic, com demostres. Llavors, clar, tu fas com un petit dol, no? I penses, i jo no vull que sí. Bueno, espera't, que m'he deixat una cosa. O totes potser no els podràs explicar. No, Glòria? Ella és l'estrella. No, és que quan vaig arribar a casa vaig escriure, que és important, una carta a Déu, i em volia enfadar amb ell, perquè, clar, per què m'havia passat això? Però vaig veure que era incapaç d'enfadar-me amb Déu. Algo havia d'aprendre. Tu m'has dit abans que la fe... És que he pensat, dic, mira, són gairebé les 3 Fs, no?, per una dona que es diu Isabel Ferrer, també amb F, no?, que és la fe, la família i la fundació. Exacte. No? Exacte. Molt bé. Vale. Ara... Espera, me deixes acabar? Sí, però... Un segon. Tornaré amb tu. És que si no se m'anirà. Vale, perfecte. Quina excusa, Va molt bé, Funciona, Funciona, Quan vaig acabar la carta, vaig veure que tenia 2 solucions. O l'infern o el paradís. Si visco a l'infern, soc una desgraciada, soc una víctima, no sé què. O sigui, me faig la víctima i amargo els demés. Si visco al paradís, tinc l'oportunitat de veure com és la meva vida, no? De què vull que sigui la meva vida, com enfocar-la, fer tot el que em diguen, demanar perdó als que he pogut ofendre, tinc l'oportunitat de no aplaçar les... No, ja mos veurem demà, no, avui. Ja t'ho explicaré després. No, ara. D'acord, t'he entès. La deixem parlar? Sí. Escolta, Isabel, t'estem escoltant tots amb tota l'atenció del món i ho continuarem fent perquè crec que és... No, Glòria, vull dir... Això explica una mica, no? Suposo el grup que heu creat d'acompanyar les persones diagnosticades. Explica'ns quina necessitat veu detectar i de què us serveix. Ni més ni menys. L'exemple d'Isabel ens ensenya què és cap on hem d'anar i què és el que hem de fer. Aquest any hem posat en marxa iniciatives per persones amb diagnòstic, amb consciència de malaltia. Ara se n'ha parlat, no? Els avenços de la ciència ens permeten diagnosticar molt abans i, per tant, ens trobem amb persones conscients, amb voluntat de decidir, de plantejar-se què volen fer i mantenir-se ocupades. L'Isabel ja ens ho explicarà, fa 25 milions de coses. Llavors, es tractava d'oferir opcions a aquestes persones perquè sortim d'aquesta idea d'una persona amb diagnòstic que no sap què vol, que no pot decidir què vol, que està assegut d'un sofà sense fer res, sinó que ens estem trobant amb una persona amb diagnòstic activa, decisiva i amb voluntat de decidir pel que vindran endavant. I aquest any hem posat en marxa una intervenció grupal que es diu Plenament Actives, com abans deies tu, i de fet es tracta d'un grup de 6 persones diagnosticades, amb una psicòloga, on treballem informació sobre la malaltia, estratègies de convivència i de benestar, suports tecnològics que puguin servir, quins recursos hi ha, quins serveis hi ha, i que trobin aquest espai de suport entre iguals i també suport professional per començar a plantejar-se la situació que tenen en present, amb decisió i també per demanar al voltant com volen ser ateses, com volen ser cuidades, què volen fer del seu futur, el que sigui, que desconeixem encara com anirà, però que en present ja es pugui prendre una determinació i que segueixin visquent la vida com cadascú decideix. Dèiem això, Isabel, que és una persona molt activa, que deia que estava escrivint un diari, però és que està escrivint o has escrit ja una novel·la. No, estic escrivint. Estàs escrivint. Ara, si l'acabaré, depèn de l'Alzheimer. Una novel·la, un conte també pels seus nets i pels nens perquè puguin entendre bé què significa que t'hagin diagnosticat l'Alzheimer, com funcionen aquestes caixetes que tenim aquí. I aquesta tria que has dit, no? Infern o paradís, que dit d'una altra manera voldria dir continuo vivint i vull fer moltes coses. Exacte. I si tu estàs bé, els que estan al teu voltant estan bé.
I això ho hem de tenir en compte. I penses en el futur? És una cosa que et neguiteja, no? A veure, jo ho tinc molt clar. Jo estic aquí ara. Aquí sé on arribaré, que no coneixeré a ningú, però millor no, me moro antes. Però, mentrestant, jo he de ser feliç i fer feliç els que estan al meu voltant. I gaudir de cada moment i de cada instant. I fer tot el que em vingui de gust. Si el dia que et donen el diagnòstic i te'n vas a casa et haguessin dit que avui, al cap d'un any i mig, estaries com estàs, t'ho haguessis cregut? És que jo estic millor que fa 2 anys. No. Sí, no, clar. A veure... Primera, saps... Tens un diagnòstic, Sí, no? jo tinc un diagnòstic. El dia del diagnòstic sé quin és el final. Vull dir, ho sé, vale. Mentrestant, a viure. I et volia dir una cosa, ara se m'ha anat los anys. Ara és excusa o... No sé excusar. Les abraçades del teu fill continuen sent-hi? Jo li demano, sí. És que la família, els amics, són molt importants. Són molt importants. I et volia dir alguna cosa. Notes que hi ha gent que diguem que li fa o que no sap com relacionar-se o que... Molt bé, molt bona pregunta. Vale. És que jo quan t'he conegut aquesta tarda dic que això ha d'anar bé segur. No sé. Que a més, deixa'm que ho expliqui, que t'ho he dit a tu, però és que et dius igual que la meva mare, Isabel Ferrer, i m'ha emocionat això, dic, mira, seré una Isabel Ferrer. Deies això, dels amics, hi ha algun amic que s'aparta, no? Si no sap com relacionar-se... Exacte, però aquí ho has de tindre clar les coses i has de pensar. Hi ha gent que t'estima molt, però no accepta que tinguis Alzheimer. Però tu l'has d'entendre, perquè ella no sap com... Com relacionar-se, no? Exacte, sí. I quan tu dius, tinc Alzheimer, tranquil, perquè un dia, el dia que van celebrar el dia de l'Alzheimer, em diuen, avui és el dia de l'Alzheimer. Dic, doncs no m'heu felicitat. Llavors, Isabel... I Glòria, també per tu aquesta pregunta. Glòria, contesta-me-la tu primer i llavors anirem amb l'Isabel. Quin consell o què ens diries a les persones que ens hem d'acostar a persones que han estat diagnosticades d'Alzheimer? Crec que és interessant fer un exercici de saber que hi ha moltes coses que no sabem, que si no ens hem trobat abans no sabem com relacionar-nos, i des de la franquesa amb que cadascú ho mostri, nosaltres intentar acompanyar, escoltar, ajudar amb el que podem, compensar si hi ha alguna dificultat i fer-ho des de l'apreci, des de l'estima i amb la tranquil·litat que és una cosa còmplice. Tenim la complicitat de l'altre. I a partir d'aquí ja anirem tirant, perquè al final és aprendre'n, educar-se, saber-ne i entre tots anem sumant. Clar, i també cada vegada vosaltres tindreu necessitats noves, perquè els primers anys semblava que això ho havies de viure més tancat, més reclòs, a casa, i ara és molt més expansiu de compartir-ho, de trobar altra gent, de poder posar en comú a tu què et passa, a mi no sé què, doncs va, fem altres coses. De fet, l'objectiu d'aquestes intervencions, d'aquests plans que estem posant en marxa, és oferir aquest espai de seguretat per poder compartir, explicar, aprendre i acompanyar-los entre tots a trencar l'estigma. Vull dir, és el que intentem fer cada dia. Tot l'equip treballem per això, en una direcció, conjuntament, per poder acompanyar millor a cada persona que conviu amb la malaltia, sigui diagnosticada, cuidadora, el que sigui. Aquesta complicitat. Isabel, aquí hi deu haver en aquesta sala altres persones que fa menys que han estat diagnosticades d'Alzheimer, algú potser a casa, algú li arriba potser el teu missatge. Quin missatge li faries arribar a algú que acaba de rebre un diagnòstic així? Bueno, el primer i més important és, quan el metge et dona el diagnòstic, per exemple, el nostre metge, que et dona seguretat. Ens va dir que en taller de memòria de la Pedrera, que felicito des d'aquí el Comte Borrell. Una gran feina. Una gran feina, però una cosa, ens saben motivar molt bé. L'Alzheimer també necessita motivar, perquè jo deia sempre, un nen motivat aprèn sol. Professora, Tota la vida, clar. Després, el medicament, jo porto parxes. Te dona ja totes les... Una altra cosa era... Te diuen... Espera't.
Bueno, et dona tota la informació, també Pasqual Maragall va dir que la informació era molt fiable, que estava molt ben contestada. També l'associació d'Alzheimer pel meu fill va dir això. Clar, veure que no estàs sola, no? Diguem. Exacte, però és que jo trobo que potser ara hi ha molts recursos per l'Alzheimer i felicito totes les fundacions que estan treballant tant per això, perquè ens ajuden. Mira, l'Ajuntament ha posat en marxa, i a mi això m'ha donat un rellotge, que l'assistenta social me va d'això. A mi això me dona seguretat, perquè m'he perdut 2 o 3 vegades i no saps on està. Amb aquest rellotge jo apreto i me localitzen i el meu fill pot saber on estic. O sigui que també... És que jo crec que està treballant molta gent. Isabel, ha sigut un plaer. Tinc més coses a dir. Vols dir alguna cosa més? Bueno, agrair a tothom, a tots els que esteu treballant, i voldria dir que la gent se faci voluntari de Pasqual Maragall per medicaments, perquè jo dono gràcies a tots els voluntaris que abans de mi han sigut voluntaris. Gràcies a ells, a mi els parxes m'han funcionat molt bé. Per això jo vull ser voluntària pels que vindran. Isabel Ferrer i Glòria Mas, moltes gràcies. Que